Cel ras pel matí, alguns núvols alts, blanquinosos i translúcids per la vesprada. Temperatures sense grans canvis a la costa i un poc més altes a l'interior. Encara farà fred a primeres i últimes hores del dia i durant la matinada. Vents fluixos predominants de l'oest a l'interior i els del sud a la costa. Llevat de l'interior nord de la província de Castelló, on, com és tradicional tants dies, bufarà vent del nord-oest fort inclús a primeres hores del matí.